Aquest dijous al matí, els alumnes de l'Escola Maria Immaculada de Tremp han venut llibres que ells mateixos havien portat de casa a la resta de companys per recollir fons per apadrinar un infant a Hondures. Es tracta d'un projecte que ja fa 15 anys que es du a terme a través de les Claretianes i la idea és fomentar la lectura al mateix temps que es consciencia els infants de les realitats d'altres països. El col·legi, amb aquestes activitats, intenta que els alumnes promouen una miqueta la solidaritat. I el grup de 5è és el que avui ho està portant a terme. Diguéssim, són els venedors dels llibres que tots els alumnes del col·legi han col·laborat a portar-los. Els alumnes de 5è són els encarregats d'organitzar la parada i porten força dies treballant-hi. Hem estat primer classificant els llibres per lo que valien, com estaven també els que estaven així una mica més gastats, doncs els posàvem d'oferta i els regalarem a els que compren més llibres. Hi ha llibres que valen 3 euros, 2 euros i 1 euro i cadascun s'elegeix qui vulgui. I també fem ofertes com si compres 2 llibres o més, te'n regalem un. Tots els altres cursos s'han volcat a comprar contes sabent que els fons es destinarien a Dagne Yasmin, una nena de 6 anys d'Hondures. He comprat L'avi i el cucut, Francisco de Asís. He comprat un de la Dora per la meva germana i un altre del El Dorador. L'avi i el cucat, Francisco i l'Aís. Hem comprat aquest llibre de la Tea Stilton, un còmic de la mateixa col·lecció, i l'han pagat entre les dos. Al migdia, els pares i mares també podran col·laborar amb la recol·lecta de fons i de cara al mes de maig els alumnes de 6è faran un berenar solidari.